Josep Guix, candidat del Partit dels Socialistes, de la seva banda, que encapçala la llista del partit per segona vegada, ha votat a les 10 del matí a l'Institut La Garrotxa, centre on fa de professor. Guix ha emplaçat els olotins a votar amb el cap i amb el cor en un dia molt important pel futur d'Olot. Sí, avui és un gran dia per la ciutat perquè pot significar un canvi d'estil de govern a la ciutat, pot significar allò que dèiem nosaltres a la campanya que a la casa de la vila sigui la casa de tots els olotins i olotines. Per tant, animo a tothom que participi a aquestes eleccions, que votin amb el cap, que votin amb el cor, però que votin, que participin i que, sobretot, això, avui llegiré un article al diari de què deia que participar, votar, anava bé per l'ànima, però també pel cor. Per tant, doncs, també pot ser un bon remei perquè tinguem més salut, votar.